Algú de vosaltres sap el que és l'ambra? Sí. Què és? És la resina... Molt bé. Sabeu quants milions d'anys té l'ambra? Molts. Molts. Santa Rosa. Bé, l'ambra és, com el vostre company us ha dit, una resina fòssil. Pot tenir diferents milions d'anys i la resina o l'ambre més antic que es coneix té aproximadament uns 120 milions d'anys. Aquí a Catalunya, perdó, aquí a Espanya, trobem un dels ambres més antics del món, que té uns 110 milions d'anys. Per tant, és una resina que es va formar en l'època dels dinosaures. Algú em pot dir quina característica, una de les característiques de la resina? Que és enganxifosa. Molt bé. Aquesta és la característica que volia que sortís. Al ser enganxifosa, enganxa una gran quantitat d'organismes que queden atrapats per aquesta resina. Realment la resina, aquesta de fa 110 milions d'anys, és una resina molt fluida, per tant enganxava molts organismes. Bé, algú alguna vegada ha vist o coneix la resina o coneix l'ambra perquè és una cosa molt transparent. Si heu vist, heu tingut germanes o heu tingut la mare que s'ha comprat un collar o unes arracades d'ambra, veureu que són molt transparents. Llavors, aquesta transparència ens permet veure els organismes de l'interior. Diguem, només que passi una mica la llum, ens permet veure aquí els bitxos que hi ha a l'interior. No obstant, l'ambre que nosaltres trobem aquí a Espanya, si bé és bastant cristal·lí, com podeu veure, no pesa pràcticament, a vegades és bastant fosc o és opac, com és aquest el cas. Llavors, nosaltres no podem estudiar els organismes que es trobem a l'interior amb un tipus d'òptica estàndard, com pot ser un microscopi o un binocular. Com podríem fer si la peça fos completament transparent. Aleshores, el que utilitzem és un aparell molt sofisticat que s'anomena el sincrotró. Algú sap el que és un sincrotró? No? El sincrotró és un accelerador de partícules, és un accelerador d'electrons. És aquesta estructura que veieu aquí en forma d'un dònut i que el sistema és que hi ha un canó que expulsa electrons. Aquests electrons entren dintre d'aquesta anella, agafen una velocitat molt gran, pròxima a la de la llum, i en determinats moments, i encès a uns electroimants, surt un raig de llum. Aquest raig de llum, que és la llum sincrotró, no deixa de ser un raig X de gran intensitat. Algú sap els raigs X per a què s'utilitzen? Per fer radiografies. No obstant, la llum sincrotró té 10.000 vegades la intensitat que té un raig X normal. Per tant, la intensitat és molt més gran. I aleshores el que fem nosaltres és fer passar a través de les peces d'ambre aquesta llum sincrotró, aquest raig X d'alta intensitat, d'alta lluminositat, perdó. Aleshores, és captat a l'altre costat per un aparell que el que fa mitjançant un gir de la peça és captar tot el que hi ha a l'interior i donar la possibilitat de tenir-ho en 3 dimensions. Nosaltres el que busquem en l'interior de l'ambre són els organismes que van quedar atrapats. I aleshores el que tenim tenim aranyes, tenim insectes, i nosaltres amb aquestes imatges de 3 dimensions que tenim a través de l'estudi amb el sincrotró podem fer models, com el que veieu aquí, en 3 dimensions de com era l'organisme. El que és la llum sincrotró, una de les coses que permet és fer una microtomografia. Vosaltres sabeu el que és un TAC mèdic? Sí, però te mira les parts toves. O sigui, te mira dintre del crani i te mira el cervell. O sigui, un TAC te mira les parts toves. Aleshores, la microtomografia el que et fa és, fer petits talls
a tots els individus que tu tens dintre de la resina. D'un organisme de 3 mil·límetres, com és aquest, pot fer 1.600 talls, amb la qual cosa la resolució que et dona la imatge resultant d'aquests 1.600 talls és magnífica. Aquesta imatge de 3 dimensions nosaltres la podem enviar amb una impressora 3D i trobem això. Però com una microtomografia o una tomografia, no solament ens fa un escaneig de la part externa, sinó també de la part interna. Nosaltres podem veure, mitjançant el sincrotró, les parts internes sense destruir l'organisme, perquè a l'organisme no li passa res, al fòssil. Llavors, per exemple, hem pogut veure, amb una d'aquestes seccions, hem pogut veure, això és el cap d'una mosca, hem pogut veure el seu sistema visual, o sigui, els seus ulls conservats, o el seu cervell, o, per exemple, en alguns insectes, el que seria la musculatura de les potes. Si us fixeu, per exemple, en aquesta aranya, veureu que de les potes que té, de les 8 potes, les de darrere, tenen una part que és més engruixida. A què us recorda aquest? Us en recorda amb un insecte que salta? Un saltamates. Aquest grup d'aranyes té la capacitat, avui en dia, el grup aquest, de saltar. O sigui, el que fan aquestes aranyes és saltar. Llavors, l'estudi de la musculatura de les potes ens ha permès veure que aquestes aranyes segurament saltarien de la mateixa manera que ho fan les actuals. O sigui, estudiant diferents comportaments que se'ns han quedat conservats en l'ambre ens permet veure si hi ha coses del passat que són iguals avui en dia o que no. Per exemple, algú sap el que és el ginkgo biloba, la planta? No? Sí? Algú que ha dit que sí o no? Sí? Sí? No. Deu dir que sí allà baix. Bé, el ginkgo biloba és una planta, és un arbre, avui en dia, que es va conèixer primer com a fòssil, que es pensava que estava extingit. Fins que es va poder entrar en el jardí de l'emperador xinès i va veure que tenien uns arbres d'aquests encara vius. Llavors, avui en dia ja es coneixen boscos d'aquests arbres, però fins al moment es desconeixia completament. Bé, la cosa és que l'arbre aquest, avui en dia només hi ha una espècie, té un tipus de pol·linització pel vent. Sabeu que els arbres poden tenir pol·linització pel vent o pol·linització per insectes. Nosaltres, estudiant organismes continguts en l'ambre, hem pogut veure que fa 110 milions d'anys els avantpassats d'aquest arbre tenien un tipus de pol·linització per insectes. Per què? Perquè hem trobat insectes amb aquest pol·len d'aquests arbres, amb unes estructures molt especialitzades. Per tant, ens permet l'estudi dels organismes dintre de l'ambre el veure tipus de comportaments del passat, si existeixen avui en dia o no, i comparar. A part de poder estudiar i veure la història de la vida de molts grups d'organismes. Aquí, en la lupa, el que podreu veure són formigues. Formigues de fa 20 milions d'anys. Es podreu veure. Dintre d'un formiguer hi ha... Vosaltres sabeu que d'un formiguer hi ha diferents castes. Hi ha unes que treballen i unes altres que són reproductores i hi ha una reina. La reina només n'hi ha una, és molt difícil de trobar-la fòssil, però almenys les treballadores sí, perquè són les que surten del niu i poden ser enganxades per la resina, o inclús el grup de les reproductores. El grup de les reproductores surten en determinats moments de l'any precisament per reproduir-se i crear una nova colònia, però poden quedar enganxades també en la resina. El que podeu veure aquí, la peça aquesta, són precisament aquestes formigues alades. Mentre que hi ha una peça, l'haurà guardat el meu company, on hi ha les formigues que són comunes i que podeu veure per terra perquè són les que surten de la colònia, que són les treballadores. Si ho voleu veure, us voleu atensar. Està ben enfocat? Les veus bé? Sí? Voleu mirar?
Fixeu-vos en aquestes, que són, n'hi ha moltes d'alades que són iguales, i les hem trobat totes amb una peça molt petita d'ambre. Per què això? Per què penseu que pot ser? No. Per què trobem? Us he explicat que en un moment molt determinat les formigues alades, les que són reproductores, surten, els mascles i les femelles surten del formiguer, totes volen i creen una altra colònia. En aquests vols d'aparellament, a vegades poden quedar molts enganxats a la resina. Un cop de vent, alguna cosa, queden enganxades i allí ja no es poden escapar. I és per això que en una peça molt petiteta podem trobar diversos organismes d'aquests alats. El tipus de comportament que tenen en vida ens afavoreix que en trobem molts.